Los profesores ayudantes doctores, pues somos una figura que es bastante complicada, ¿no?, en el sistema universitario español. Estamos al inicio de nuestra carrera docente e investigadora, como aquí mis compañeros también presentes, y la verdad es que es un momento bastante frágil. Bueno, por eso desde este colectivo a nosotros nos preocupa bastante pues, nuestra situación y nuestras expectativas de futuro. Bueno, nosaltres en la Universitat de València estem fent una aposta per les places d'ajudant doctor. Considerem que és una forma de rejuvenir la plantilla, de manera que dins del que és la taxa de reposició, que està ahí, que ojalà no estiguera, però que està ahí, nosaltres la política és anar reconvertint places de professorat que es jubila en places d'ajudant doctor per a que gent jove, nova com vosaltres, s'incorporeu a la carrera acadèmica. Esta plaça és una plaça que és l'inici d'aquesta carrera acadèmica. Fins i tot en la LOSU està considerant-se la figura de l'ajudant doctor sense acreditació prèvia, però també es considera la primera figura per a continuar aquesta carrera acadèmica. És una figura que necessita de fer mèrits en docència i en investigació per acreditar-se després, per estabilitzar-se, a contractar doctor o titular d'universitat. Nosaltres hem millorat la quantitat de places d'ajudant doctor en vora un 40%, en 150 noves places, però ho fem apostant per l'estabilització de vosaltres. És a dir, que no traiem més places d'ajudant doctor perquè seria una falta de responsabilitat, perquè en 5 anys màxim tenim que estabilitzar a aquests ajudants doctors que estan com vosaltres en aquests 5 anys màxim. Però no volem arribar a 5 anys que dura el contracte d'ajudant doctor. Volem que quan s'acrediteu, si fos possible en el moment s'acreditareu, poguereu estabilitzar-vos com a contractat doctor o titular. Això està marcat i limitat per la taxa de reposició. Estem adelantant ja el moment de l'estabilització a any i mig, quasi 2 anys, abans de que finalitzi el contracte. Precisament perquè som conscients que és una figura de trànsit, diríem, cap a l'estabilització. Bé, el que jo volia afegir al que ha dit la rectora és que en la Universitat de València tenim una carrera que sí que està bastant ben establerta, és a dir, sabeu des del principi que arribeu, que és el que heu de fer, i sabeu que al final tindreu una oportunitat d'estabilització. I per tant, jo això ho valoro molt, perquè no està en totes les universitats. És a dir, i així de fet és una cosa que hem aconseguit en el període més recent, perquè només juny de 2018 encara teníem 80 ajudants doctors, 88, que quan van acabar el seu contracte tingueren que fer-los una interinitat perquè no n'hi havia forma d'oferir-los una plaça, perquè no n'hi havia places permanents per la taxa de reposició, com ha explicat la rectora. I en aquests moments, o sigui, allà en el 2019 no tenien cap interí, i en aquests moments, com ha dit, estem estabilitzant fins i tot un any i mig abans. Hem fet 367 concursos per a estabilitzar el professorat ajudant doctor en aquests últims 4 anys. Jo crec que això és... Ja sé que voldríem potser anar més ràpids, però almenys és saber quina és la perspectiva que aneu a tindre des del principi i la seguretat del que va a passar. Evidentment, teniu que passar molts filtres, i jo ho sé, però sabeu on arribarem.